Bueno, actualmente yo creo que la movilidad eléctrica, los retos fundamentales son mejorar la infraestructura de puntos de recarga públicos en la vía pública y por otra parte, por parte de los fabricantes, quizás seguir desarrollando el vehículo de tal forma que la autonomía sea cada día mayor i los precios sean asequibles a todos los públicos. Nosaltres des de Ford tenim un compromís molt important que a partir de l'any 2030 tots els cotxes han d'estar electrificats, amb la qual cosa necessitem l'apoyo de les institucions perquè els clients acabin comprant tots els cotxes elèctrics y que això funcioni. Uno de los principales desafíos que tiene probablemente es el desarrollo de la infraestructura de puntos de recarga en la vía pública, porque no todo el mundo tiene acceso a un cargador en su hogar, y otro probablemente una barrera importante de precios a día de hoy en los vehículos, ¿no? Se espera que en los próximos años, con la reducción de precios y aumento sobre todo de los puntos de recarga en la vía pública, estas barreres disminuyan mucho i se vea un despegue exponencial. Actualment, els reptes de la mobilitat elèctrica, sobretot a nivell nacional, es basen en l'extensió dels punts de càrrega, ja siguin públics o privats, però sobretot dels punts de càrrega ràpids. Trencar amb la psicosi de l'autonomia i sobretot també augmentar els punts de càrrega. Si fem això, cada cop més el mercat del vehicle elèctric pujarà.